I ara és el moment de l'entrevista local i avui parlarem de la Setmana del Talent Audiovisual, que enguany celebra la seva 8a edició. Aquesta és una iniciativa impulsada pel Clúster Audiovisual de Catalunya i per explicar-nos en tots els detalls tenim el seu mànager, Eduard Gil, juntament amb dues estudiants de la Rovira Virgili, que aquest dijous presentaran el seu projecte en un llançament anomenat Pitching. Elles són l'Elvira Cherto i l'Anna Lladó. Benvingut i benvingudes a Carrer Major. Hola, bona tarda. Moltes gràcies. Bona tarda. Eduard, dèiem que aquesta iniciativa doncs, ho regenta aquest clúster audiovisual. Per qui no sàpiga, per tots aquests oients i que no sabem no? exactament qui sou els del clúster audiovisual de Catalunya. El clúster audiovisual de Catalunya som una agrupació d'empreses catalanes institucions que de tot el territori català i del sector audiovisual. Nosaltres som el clúster més gran de l'Estat i un dels més grans d'Europa. I això obeeix també al fort ecosistema audiovisual que existeix a Catalunya. Ocupem com a clúster tota la cadena de valor del audiovisual, des de productores, distribuïdores, festivals, parcs tecnològics, videojocs, agències, empreses d'integrat sistemes, tecnologia, tot el que hi ha a la cadena de valor en aquest sector audiovisual. Em comenten que hi ha una altra convidada que l'he presentada però no m'ha aparegut en pantalla, que ella és una altra d'aquestes dues estudiants que venen en representació d'aquests estudiants de la URB que faran el seu pitching aquest dijous, com dèiem, a la Setmana del Talent. Benvinguda, ella és l'Elvira Cherto. Benvinguda. Has escoltat, no?, que hem començat ja a parlar doncs, de què és el clúster. En concret, què és un clúster? Ja sé que és una pregunta una mica genèrica, però per entendre qui sou, has dit que sou un conjunt d'empreses del món audiovisual, quines característiques té el fet que es digui clúster? Perquè no ho sabem dir-ho en català, m'imagino. Bueno, aquesta és una gran discussió, clúster o clúster. Com a clúster, nosaltres el concepte de clúster és un concepte que ve de Harvard, és un concepte d'entendre l'economia de forma transversal. El seu guru és Michael Porter, un dels professors de Massachusetts, i aquest concepte que es va portar ja fa 25 anys a Catalunya va arrelar molt fort a Catalunya. De fet, Catalunya és una de les àrees del món on més pionera ha sigut en clústers i és aquest concepte molt transversal d'un sector econòmic i la idea és poder dinamitzar aquest sector a través de clústers. Són territorials, els clústers, per exemple, ja existeix el clúster audiovisual de Canàries, el de Galícia, País Basc, Navarra, l'Aragó, etc. I per tota Europa. És un concepte on avui ja n'hi ha més de 4.000 clústers en el món. I és una forma de poder arribar molt ràpidament a les empreses, dinamitzar les empreses. És un concepte molt de treball entre nosaltres. Funcionen com petits Silicon Valleys en el que acaben sent clients proveïdors uns als altres o també fusionant-se per nous projectes, etc. No? I la riquesa que té això és que tothom treballa en diferents segments del mateix sector audiovisual, no? Com et comentava abans. I a dia d'avui, aquesta xarxa d'empreses i institucions que el conformeu, quants membres en sou? Som més de 160 membres i, com et comentava abans, som en distància el clúster més gran de l'Estat i un dels més grans d'Europa. Teniu diverses línies de treball, no? Hi haurien com tres eixos, el talent, la innovació i l'empresa. I en aquest cas, avui som aquí doncs, per parlar d'aquesta Setmana del Talent. Explica'ns per què sorgeix aquesta iniciativa, que a més arriba a la 8a edició, vull dir que ja té uns anyets, no? ja està gairebé a la preadolescència. Per nosaltres hi ha tres pilars dintre del clúster. Un és la innovació, innovació tecnològica i noves línies de negoci. L'altre és el talent i, finalment, és el desenvolupament empresarial. El talent per nosaltres és part de l'ADN del clúster. Es va crear aquesta Setmana del Talent per crear un pont
entre el món de les universitats, quan sortien de les universitats, i de la indústria. Ens interessava molt saber què és el que consumien les noves generacions, per què ho consumien, quins nous hàbits tenien. Aquests pitchings solucionen molt aquest neguit, no?, de la indústria. I al mateix temps, pels recent titulat, és una forma de poder arribar directament a les empreses perquè presenta els seus projectes durant la Setmana del Talent. I bueno, aquest any especialment hem fet un salt internacional en què no només hi haurà universitats catalanes, sinó també universitats de tot l'Estat, però també universitats de tota Europa. Han competit 35 centres universitaris, que han presentat 226 projectes, s'han seleccionat 50 projectes i durant 3 dies tindrem 80 pitchers presentant els seus projectes davant de la indústria perquè la indústria pugui invertir en aquests projectes i en aquests joves talents i que siguin projectes d'èxit. En les categories de ficció... Un altre anglicisme. Perdona, digues. No, anava a dir-vos les categories del pitching són les de ficció, no ficció i documental, programes de televisió, videojocs i noves finestres tecnologia audiovisual. Mira, si vols... La idea és que els pitchers tenen... Perdona, és que ens sentim una mica en diferit i aleshores vaig amb una mica de retard, Eduard Gil. Jo voldria, abans que entrar en matèria, com que has dit un altre anglicisme, que primer hem començat amb el clúster o clúster i ara hem parlat del pitching, doncs m'agradaria que expliquéssim als oients exactament què és un pitching, perquè potser molts no coneixem aquest terme. Un pitch ve de la paraula llançament, és llançar el teu projecte davant d'una audiència. Aquest pitch, en especial, té 7 minuts en el que es poden distribuir entre un teaser i el seu speak, però tenen 7 minuts justos per poder fer la seva presentació. Després, la taula, el panel de la taula, té 7 minuts per poder debatir, per poder demanar més informació sobre el projecte, etc. I, finalment, quan les empreses que estan interessades en el projecte, al finalitzar el Pitching Forum, tenen un espai de one-to-ones amb els pitchers per poder conèixer millor aquests projectes i tenir una entrevista més relaxada, diguem-ne. Mm-hmm. Comentaves que s'han presentat molts projectes, però que en veritat n'hi ha 50 de seleccionats i n'hi ha 4 que són de la Rovira Virgili, 4 estudiants de la Rovira Virgili que presentaran aquests projectes audiovisuals. Ara donarem una mica de pas, no?, a aquestes dues joves estudiants que ens acompanyen avui, com dèiem, l'Elvira Cherto i l'Anna Lladó. Elvira, com portes això del pitch o del pitching? Perquè això és d'aquí 2 dies i suposo que els nervis estan una mica a flor de pell. Sí, bueno, estamos un poco nerviosas, pero ahora ya estamos acabando de prepararlo todo y que salga lo mejor que se pueda. Entenc que és la teva primera vegada, tu has acabat els estudis aquest any i és el teu primer pitching. Sí. Val. Quants anys tens? 22. Val, són 22 anys i et presentes amb unes altres companyes. Com es diu el teu projecte? Mi proyecto se llama Nosotres y somos 6 estudiantes que lo hemos hecho. Mm-hmm. En aquest cas, el senyor Gil ens comentava les diferents, que després hi aprofundirem, les diferents categories de projectes que es presenten. Quin és el vostre? És una sèrie documental. Una sèrie documental, de quants capítols, es presenta, com ell deia, un teaser. Va, que t'estiro una mica de la llengua, va. A veure si arribes fins a Montblanc, des de Tarragona. És una sèrie documental de 6 capítols que va sobre la violència estructural que sufren les persones transmigrantes aquí en Espanya. Uh-huh. Aquest tema el vau triar per algun motiu concret? Les que sou, us vau posar d'acord? Sí, estuvimos hablando de temas pues, que nos interesaban y que nos gustaría tratar y pensamos que estos últimos años sí que se ha hablado más y se está visibilizando más pues, la problemática de la comunidad LGBT, pero que igual
el discurso que se da muchas veces es muy eurocéntrico y de un perfil determinado y que no se escucha tanto la perspectiva de personas migrantes que han tenido que irse de sus países y empezar una vida aquí, que por tanto también se enfrentan al racismo que hay en España. Uh-huh. I qui serà? Tu seràs la que faràs el pitching o sou més d'una persona? Com funciona? Perquè sé que hi ha diverses alumnes que heu fet doncs, aquest projecte, però quantes feu aquests 7 minuts d'aquest pitch? Pues el equipo somos 6, pero las representantes que haremos el pitching somos 2, que es yo y mi compañera Andrea. Uh-huh. Mira, si un cas, li passo la veu a l'altre estudiant, l'Anna Lladó, que també ens acompanya aquí. Benvinguda, Anna. Et sentim o no et sentim? No ho sé. No sé si et sentim. Hola. A veure. M'escolteu? Sí, ara sí, ara sí, ara sí. Vale. Bueno, va bé que els problemes tècnics siguin avui aquí a Carrer Major, no? Perquè el dijous en el pitching és millor que tot surti rodat, oi? Esperem que sí, la veritat, sí. Com comentàvem amb la teva companya Elvira, jo us preguntava, us coneixeu? Us coneixeu els projectes, no? Perquè totes veniu de la Rovira Virgili. Tu em sembla que vas acabar l'any passat, elles acaben aquest any. Com és que aquest any fas... O sigui, tu és el teu primer pitching o ja en vas fer l'any passat quan vas acabar? No, el pitching. Nosaltres ens hem presentat enguany arran del treball de final de grau i el treball de l'Elvira i l'Andrea i la resta del grup el vam conèixer també perquè va ser el seu treball de final de grau també. Mm-hmm. El vostre projecte com es diu? El nostre projecte es diu FETACAT. Mm-hmm. Però hi ha una prova pilot, no? O sigui, hi ha un capítol pilot que sí. Té un altre nom. Va, home, sí. Espereu-me. El nostre projecte és FETACAT i és una docusèrie de 10 capítols sobre startups i projectes catalans que tenen un impacte positiu a la societat i on a cada capítol es dona a conèixer els problemes i les dificultats que es troben en el seu dia a dia. I bé, nosaltres vam fer aquest projecte, per així dir-ho, arran del nostre treball de final de grau, que va ser en documentar el funcionament intern i el dia a dia de l'startup de Bluebox. Llavors, el nostre capítol pilot va sobre aquesta startup i està titulat Behind the Box. Mm-hmm. I ara de cara al pitching, perquè m'agradaria saber com us heu preparat. Vosaltres quantes sou i de totes aquestes que conformeu el grup, qui es presenta, qui exposarà el projecte? Doncs nosaltres som 6 persones i només 2, la Clàudia Armesto i jo, l'Anna Lladó, ens presentarem al pitching. I bé, doncs primer recordo que des del clúster ens van fer com unes conferències per videotrucada, per encaminar-nos una mica com volíem fer el nostre projecte, perquè clar, el nostre treball de final de grau era Behind the Box, però després va evolucionar cap a FETACAT arran d'aquestes tutories. Després vam haver d'anar presencialment a Barcelona perquè ens fessin uns tallers, practicar els pitchings i allà més o menys també saber per on encaminar, per com fer-ho el millor possible aquest dijous. I bé, bueno, estem una mica nervioses, però estem practicant fins que ha sortit el millor possible. Perfecte. Tornem una miqueta a comentar coses tècniques d'aquests doncs, 3 dies d'intensius de pitching amb l'Eduard Gil, doncs, que és el mànager del Clúster Audiovisual de Catalunya. Eduard, comentaves les diferents categories i que trobem, no? Que podem trobar en aquests 3 dies, que serà un no parar, no? Això de pitchings, de joves. Sí, sí, tenim aquestes categories que us comentava abans. Elles tenen 2 projectes que, com pots veure, són molt potents. Tot el tema trans vist des d'aquesta mirada més de migració i el tema també de Bluebox, que, bueno, que ara ha canviat fa poc aquest nom, ha fet tota casa, i que realment són 2 temes potents i que tenen moltes possibilitats de que hi hagin empreses interessades en ells. Aquest any sí que el que comentava abans, no, fer el salt internacional,
també tenen la possibilitat de ser escoltats aquests projectes per productores internacionals i s'han creat també espais de coproducció amb les productores d'aquí per donar més oportunitat a aquests projectes, no només en les nostres fronteres, sinó poder anar més enllà de Catalunya. Vull dir que tenen inclús l'oportunitat de veure's amb aquestes empreses. De fet, aquests dos projectes tarragonins competiran contra centres universitaris europeus de molt de renom, que hi ha com la London, hi ha alguna, la London College, i, no? hi ha un munt d'aquestes universitats també de molt nivell. Això noies, Elvira, això et pressiona més? Notes que és com un pes afegit? Bueno, no. No sé, lo veo interesante y guay también que pues dé lugar a muchos centros de muchos sitios. Y al fin y al cabo tampoco lo veo como una competición, lo veo que puede ser una oportunidad para todos los que se presenten. Sí, sí, com dèiem... No, elles ja no competeixen ja contra aquests centres, vull dir que ja han passat la selecció i tot el contrari, el que podem dir és que avui en dia és que tenen uns projectes que estan a l'alçada d'Europa, vull dir que aquests projectes ja estan a aquesta alçada. Sí que has de dir que hi ha premis aquest any, vull dir, és el primer cop que donem premis i hi ha premi al desenvolupament per cada una de les categories. També he dotat aquest premi en 2.000 euros i una mentorització per poder arribar a ser un projecte d'èxit per almenys aquells projectes que han sigut premiats. Has dit que ja no competirien contra aquests. Explica'ns una mica com va, perquè els que som neòfits i no som d'aquest món, podem mirar el programa, però igual no ho entenem. És a dir, es va fent com aquests concursos que veiem que van quedant uns finalistes o perquè, per exemple, són 3 dies, perfecte. Heu fet 2 dies en el programa, que heu fet conferències, la inauguració, però els 3 últims dies estan específicament orientats al pitching. Com anirà? Qui guanyarà? Qui aconseguiran? Elles han sigut seleccionades ja per les seves pròpies universitats. De fet, hi ha algunes universitats que fan pitchings per arribar a aquests pitchings. En el qual hi ha els projectes que arriben a la selecció del comitè d'indústria ja han sigut prèviament seleccionades i sí que han competit contra les seves companyes a les universitats. Un cop arriben al comitè de selecció d'indústria, hi ha un comitè de selecció d'indústria que cada any és diferent, composat entre 14 i 15 companyies de diferents categories i ja seleccionen aquests projectes. No? Però un cop elles ja han sigut seleccionades, doncs, bueno, ja estan allà enfront de... Elles el que tenen és que fer atractiu el seu speech, el seu teaser, perquè tots els projectes van amb un teaser, i fer possible que aquest projecte arribi a les productores. Llavors, això passa al CaixaForum de Barcelona. Com ens hem d'imaginar? Hi ha un jurat que té una pantalla gran en què visualitzen aquest teaser i aleshores elles després fan aquesta petita ponència per entendre'ns de 7 minuts en què ho han de donar tot per vendre-ho, no? Sí, no, tenen 7 minuts en total. O sigui, si el teaser dura 3 minuts, els queda 4 per poder defensar el seu projecte. Hi ha un pànel, de productores que estarà al costat de... també en l'escenari, amb un costat, i aquest pànel després tindrà 7 minuts per poder fer les preguntes necessàries. Elles estaran dempeus davant de l'audiència, en 2 micros, elles inclús es poden moure per l'escenari, tal com elles vulguin presentar el seu projecte. I sí que les productores estan en l'escenari també, amb una grada al costat. I, bueno, es tracta de convèncer-les que tenen el millor projecte que poden invertir. Exacte. I és molt formal? Ha de ser, per imaginar-m'ho, perquè la gent creativa, potser, ara perquè elles estan nervioses i, clar, els estem entrevistant abans que passi, vull dir, és normal que estigueu cohibides, ho podem entendre perfectament. És molta pressió, no? I moltes ganes, segurament, que això vagi bé. Però ha de ser molt formal aquesta posada en escena o pot ser creativa i sortir una mica de to? Com és el registre?
No, no, poden fer el que vulguin. Amb això són lliures de fer absolutament, si volen sortir disfressades, també. Vull dir que no demanem cap formalisme. Normalment el que és molt important és que és molt poc temps per poder sintetitzar tota aquella informació que volen transmetre. Llavors, això s'ha treballat molt. Elles porten 15 dies o 3 setmanes treballant amb diferents mentors, en el que han estat revisant el teaser, han estat revisant tot el seu speech, perquè diguin tot el que tenen que dir només en aquests 3-4 minuts. I això és, aquesta síntesi és molt complicada i és molt difícil de poder-la treballar bé, etc. Però sí que és cert que ens sorprèn moltes vegades a la indústria i als professionals que estem allà de lo bé que ho fan i de realment com claven el temps, com diuen tot el que tenen que dir. Realment estem, bueno, la indústria catalana estem molt apoyant aquest talent perquè realment és així. Tenim un talent que surt de les universitats amb molta potència i amb moltes ganes de fer coses i molt preparats. Sou la generació millor preparada de l'audiovisual que tenim ara. I tant. A més, elles presentaran aquests projectes davant d'empreses i productores catalanes de referència, no? Com Jazz Music, Diagonal TV, Minoria Absoluta, Dia Planeta, un reguitzell d'empreses que tots coneixem per les seves produccions. Us passo la veu ja per anar tancant. Anna Lladó, alguna cosa especial, algun amulet, portaràs algun amulet, alguna consigna que hagi fet amb la teva companya perquè aquest pitching surti la mar de bé, la típica pota de conill que es portava abans? No portarem un amulet, però portarem una cosa que ens ajudarà a l'hora de fer el pitch. No sé si això podria dir-se un amulet, però això. I vosaltres, Elvira, teniu alguna cosa secreta o alguna cosa que us ajudi a tenir com aquesta calma per donar-ho tot? No tendremos nada, pero bueno, vendrán el resto de chicas del equipo al público, que seguro que nos da mucha suerte. Doncs, Eduard Gil, quins últims consells? Consell d'última hora, 48 hores abans i escaig, que facin aquest pitching, potser un dels moments més importants de la seva vida professional. Bueno, jo ja vaig parlar amb elles l'últim dia de mentorització i ja els hi vaig comentar, bueno, amb elles i amb la resta de pitchers. I ja els hi vaig comentar que som part ja de la família de la indústria audiovisual catalana i que no estem allà per examinar-les, estem allà per poder ajudar-les i poder ajudar que flori aquest talent que tenim a Catalunya. Vull dir que tenen que entrar tranquil·les perquè realment estem amb elles i no estem allà per fiscalitzar-les ni per examinar-les, en absolut. Doncs moltíssimes gràcies, Eduard Gil, mànager del Clúster d'Audiovisual de Catalunya, Elvira Cherto, Anna Lladó.